arriben nois, noies, algunes molt, molt jovenetes. Naturalment, la gent que està aquí, els voluntaris, els tècnics sanitaris, que van tenir una esmolta per supòsitor d'incidència que passi. A més, la reconeixen aquesta organització d'aquesta carrera, el que més es pot observar és la gran quantitat de voluntaris, de gent del Cos Civil, de la Cos d'Esquadra, de la Guàrdia Urbana, de la Guàrdia Portuària, que estan pendents de qualsevol incidència que passi i per sort el que hi hagi tanta gent, aquestes incidències que tan minimitzades que no es poden dir, no hi ha ningú que organitzar.